un somriure. Campanya nadalenca de recollida de joguines per les col·lectivitats gitana, magribina i africana. Hola, sóc Josep Guardiola. Amb les festes de Nadal, els més petits esperen la nit màgica de Reis. Però els Reis no passaran per moltes cases. En canvi, si tu vols, aquests nens també tindran una joguina, perquè els nostres orígens no ens han de fer diferents. És una iniciativa de Televisió Espanyola a Catalunya amb el suport de Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya, Ràdio 4, els ajuntaments de Sant Adrià, Viladecans, Mataró i Barcelona, la col·laboració de la Guàrdia Urbana de Barcelona, El Periódico de Catalunya i La Caixa. Si voleu col·laborar, podeu fer arribar les vostres joguines als punts següents.